Benvinguts al nostre canal. Seguim la sèrie al voltant de Krishna. Avui parlarem, continuant amb l'ànima, de la matèria i de l'espírit. El món que coneixem està ple de diversitat. Diferents cossos, formes, grandàries i colors. Però alguna vegada t'has preguntat què és el que verdaderament dona vida a aquests cossos? Què és el que ens fa qui som? Som només cossos materials, o hi ha una cosa més profunda, una cosa espiritual que ens defineix? Els cossos són temporals, fets de matèria, però dins de cada cos hi ha una cosa eterna, l'ànima. L'ànima és el que ens permet moure'ns, sentir, pensar. És la veritable essència del que som. L'ànima és permanent, feta d'espírit. Sense ànima, un cos no és més que un cadàver. El cos es degrada. No obstant això, l'ànima roman intacta, immutable. Espírit i matèria semblen ser dos elements incompatibles. No obstant això, junts formen el món tal com el coneixem. El cos és material, temporal i limitat. L'ànima és esperit, eterna i pura. En el món material, l'ànima sembla atrapada, encarnada en un cos que naix, creix, pateix i finalment mor. Però en el món espiritual no existeix la separació cos o ànima, perquè tot és esperit pur. En el món espiritual, els cossos espirituals són eterns, plens de coneixement i felicitat. Aquests cossos no tenen les limitacions de la matèria. Es troben lliures del sofriment i de les cadenes del temps. Però en el món material, l'ànima habita cossos que estan subjectes a 6 transformacions: naixement, creixement, manteniment, creació de la descendència, declivi i mort. La vida humana és única. Encara que existeixen milions de tipus d'organismes vius, l'humà posseeix una cosa especial, una consciència superior que ens permet reflexionar sobre la nostra existència i avançar espiritualment. Però aquesta consciència superior també comporta una responsabilitat. No serem millors que els animals si usem les nostres vides únicament per a menjar, dormir, aparellar-nos i defensar-nos. La veritable autorrealització humana va més enllà de lo material. En aquest món material, la il·lusió ens permet creure que els nostres cossos i possessions són la font de la felicitat. Però què ens diu la realitat? Tot el que experimentem ací és temporal i limitat. Els cossos són una mena de màquines i l'ànima el veritable conductor. No obstant això, mentre visquem atrapats en el cicle material, sempre buscarem alguna cosa més enllà del que la matèria ens ofereix. Som éssers espirituals destinats a un món transcendental. El viatge cap a aquesta destinació comença amb la comprensió de la nostra autèntica naturalesa. Som ànimes, no cossos. I amb aquesta comprensió podem començar a alliberar-nos de les cadenes materials i tornar a la nostra llar espiritual. El propòsit de la vida humana no és simplement existir. Hem d'aprofitar el breu temps que ens correspon en el cos que tinguem. I la pràctica del Bhakti Yoga és el camí que ens porta cap a la verdadera perfecció espiritual. Krishna, Krishna, Krishna.